Molt bona nit, veïns i veïnes. Gràcies pel caliu i per omplir la plaça un dia tan especial de festa major com és el del pregó. Com no podia ser d'una altra manera, perquè la comissió, la pregonera i el nostre municipi mereixen que tinguem ganes de tradició, cultura, folklore i festa. Mireu, fa 8 anys pujava a aquest escenari per primera vegada com a regidora de festes amb el relleu que em va donar el meu company i exregidor Andreu Clemente. I amb el respecte i les ganes de viure de més a prop, la festa major. En aquest temps hi ha hagut una mica de tot. Han estat anys complicats, fins i tot hem viscut una pandèmia. Però si miro enrere, només m'emporto bons records i un gran aprenentatge de tot allò que he pogut compartir amb les diferents comissions, amb les entitats, el voluntariat, els serveis i els treballadors i treballadores de l'Ajuntament i amb els veïns i veïnes del nostre poble. Avui acaba aquí el meu pas com a regidora de festes, però en teniu i en tindreu per tot allò que calgui. Us trobaré molt a faltar i moltes gràcies per tot el que m'heu ensenyat. I ara sí, ja ha arribat la festa major del 2023, la F major, com hem batejat aquest any la comissió de festes, la que ens treu a ballar, ens mou a gaudir, a saltar i a compartir amb tothom el folklore i la tradició que es fan protagonistes, remarquen i posen el valor, la identitat del nostre poble i inunden els carrers de festa, el foc que posa llum i color, la música i el ball que ens cura l'ànima, el teatre i la cultura que ens fa vibrar i els actes previs que fan germanor. Això és festa major i sense tots i totes de cadascuna de vosaltres no tindria sentit organitzar-la. Per fer-ho possible tenim un equipàs, una comissió formada per veïns i veïnes implicades, compromeses i que formen part de diferents entitats del poble. Us presento a la comissió 2023 el Gerard, la Cris, l'Antonio, la Eva, el Cata, la Gemma, el Jordi i la Raquel i demano un fort aplaudiment, sisplau. És d'agrair profundament el gran esforç que feu perquè tot, fins l'últim detall, surti genial i que tothom gaudim de cada segon de la festa. Us admiro i de nou us agraeixo que per uns mesos, uns quants, la F major sigui la vostra prioritat i que fins i tot la poseu per davant de les vostres famílies i ho compagineu amb les vostres feines, sempre de manera voluntària i altruista, perquè creieu i sentiu que s'ho val. Gràcies, gràcies, gràcies i mil gràcies per tot. I ara sí, no us faig esperar més, dono pas a la Raquel que us presenti a la pregonera 2023. Desitjo que visquem i compartim aquests dies. Molt bona festa major. Bona nit a tothom i benvinguts. Se n'emboten, no passa res. Bé, per fi comença la festa major, o com estem dient aquests dies, la F major. Com sabeu, venim d'un cap de setmana ple d'actes previs i com a comissió us hem de donar les gràcies a tots els que n'heu format part, ja que les activitats han sigut un èxit. Avui comença la festa major de manera oficial i volem agrair a les entitats la seva col·laboració i implicació en l'organització de cadascun dels actes. Bé, super. També volem agrair als voluntaris i voluntàries tota la feina que han fet i faran durant aquests dies, ja que sense ells no podríem arribar a tot arreu. I com no, hem de donar les gràcies a les nostres famílies i amics per l'ajuda, el suport i el recolzament que ens estan donant i sobretot per la paciència que estan tenint. Com molts de vosaltres ja sabreu, formar part de la comissió és dur, però alhora gaudeixes de viure la festa major d'una manera diferent, des de dins. Portem mesos esforçant-nos molt per tal que tot quedi ben lligat i esperem que pugueu recordar la F major 2023 com una gran festa. Aquest any tenim la sort de tenir la pregonera de Neus. Estem segurs que serà un d'aquells pregons que sempre recordarem. Perquè com tots sabeu, la Neus mai fa res a mig gas. Si s'hi posa, ho dona tot. Res més a dir, Neus, l'escenari és teu, veïns i veïnes, molt bona festa major! Sí.
20 d'abril de 2023, 11 hores després de que la comissió de festes li proposés a la meu cendra de ser la propera pregonera. Comissió? La Neus ens ha contestat. Ai, mare meva, quins nervis. Dirà que sí, no? Ui, atenció, tenim un vídeo. Anem a veure. Què ens dirà? Que sí, no? No puc evitar, ja no sé com fer-ho, m'ha dit el que el pregó. I ara en un moment m'hi nego i és que jo no sé què dir, tothom deu saber tot de mi. Ara us ho dic cantant, et faré anar trucant. No puc evitar, ja no sé com fer-ho, m'ha dit el que el pregó. Tate, que encara el pla ve, els dirà que no i t'ho vindran a demanar com a favor d'última hora i no podràs dir-los que no. I si vas un dia a la plaça i proves com seria de fer el pregó per si un dia et diuen de fer-lo de veritat? I he dit, hi vaig avui a veure què passa. Però clar, la pregunta és, el dia que facis el pregó de veritat, de què parlaràs? Suposo que tothom comença explicant què és per ells la festa major. Doncs, per mi, la festa major és folklore i són les cercaviles, és el so de les gralles, els timbals, les ballades de lluïment, el ball de foix, les gitanes o els pastorets. Què us sembla? Comencem per aquí, ho provem o què? Som-hi! Acció!
Tot va començar quan teníem 5 anys i els nostres pares ens van apuntar a ballar al Ball de les Gitanes. I dic en plural perquè no m'hi van apuntar a mi sola, m'hi van apuntar amb elles. Amb elles ballo de... Amb elles ballo des que vaig néixer i amb elles ballo a dia d'avui. Elles per mi són el folclore en majúscules. I és per això que quan teníem entre 12 i 13 anys, la meva mare, la Mercè i l'Eulàlia, van decidir que aquest poble havia de tenir un ball autòcton dels monjos. Un ball que parlés de la importància de la nostra indústria, del nostre riu i els nostres pagesos. Així que després de molts assajos amb l'Amadeu i la Mònica i el ritme de les gralles de la Colla de Mar, a la festa major del 1996 vam estrenar el Ball del Foix. Com a qualsevol colla d'amigues del món, nosaltres també vam tenir una època rebel. Una època on no ens venia gens de gust ser el ball maco del poble i ballar el ball més formal del seguici. Així que ens vam rebel·lar i vam dir que no volíem ballar més el Ball del Foix. I no només això, ens vam plantar a l'Ajuntament i vam dir que volíem ballar el Ball de Pastorets, que els monjos fins llavors no en tenien. Era un ball molt més gamberro, molt més mogut, però sobretot era el ball que els nostres pares no volien que balléssim. Només per això ja va valdre la pena. Coses de l'adolescència. Vam estar ballant fins que va arribar el nostre baby boom particular. Una a una vam començar a tenir fills una darrere l'altra. I el nostre grup de WhatsApp, les fotos i les frases eren: "Ei, que el Guillem tindrà una germana petita", o "al final es dirà Aina", o "què us sembla, Xavi o Oriol?". Havia arribat el moment, o això creiem, de viure la festa des d'una altra perspectiva, concretament aquesta. El moment de disfrutar amb els peques d'aquelles coses ens havia arribat i teníem assumit que la nostra època com a balladors en actiu s'havia acabat. Fins que novament va aparèixer ella. Sabeu de qui us parlo, oi? De l'Eulàlia. Fa un parell d'anys, la comissió d'entitats li va proposar de fer el pregó de la festa major i ella, sense gaire bé ni despentinar-se,
se m'acosta i em diu: jo només faré el pregó si torna al bany del Foix. Hòstia, Eulàlia, però si tenim quasi 40 anys, em diran que no, els vestits no ens aniran bé i algunes ja no viuen ni els monjos. Però clar, eren elles, eren amb qui havíem estat ballant des de que pràcticament vam néixer. I un altre cop vaig tornar-ho a intentar. Així que sense pensar-m'ho gaire, vaig decidir crear un grup de WhatsApp que es deia 25 anys després. Els hi vaig intentar vendre el producte com vaig poder. Titis, sé que pensareu que estic boja, però és que l'altre dia em vaig trobar l'Eulàlia i em va venir amb el cuento de que ha de fer ella el pregó i que si podem tornar a ballar, perquè també justament, i és casualitat, que el Ball del Foix fa 25 anys. I això, primer s'ho van prendre una mica de broma, però després el que va passar va ser això. Una a una es va anar afegint a la llista i un cop més no em van fallar i vam tornar, ens vam retrobar, vam ballar i ens va agradar tant la sensació de tornar-hi que després del pregó ja ens vam emocionar i vam confirmar que per la cercavila d'aquell any també sortiríem. I per la ballada de lluïment, doncs som-hi. I a Cal Rubió, doncs vinga. I així, fins al dia d'avui, en què m'han tornat a dir que sí. Noies, tal i com us vaig dir un dia, si algun dia em toca fer el pregó de veritat, vosaltres en formareu una part molt important. Així que aneu-vos preparant per lo que pugui passar. De moment, tant de bo pugui viure moltes més cercaviles al vostre costat. Bona festa major! Tampoc quedaria malament per si un dia em toca fer el pregó de veritat. Però sí que és veritat que a part del folclore, per mi la festa major també és família. I són els dinars de Cal Pastor. I les sobretaules, i el brindis, i que el Marc tiri una copa de cava, i els canelons, i és la vedella. Què us sembla si provem de simular un dinar a la festa major de Cal Pastor? Un dinar a la festa major de Cal Pastor. Ho provem? Som-hi! Pregó de la Festa Major, versió dinar de Festa Major a Cal Pastor. Toma 1518. Acció! Les cadires. Sort que és un assaig, eh? Això el dia que faci prou de veritat no passarà. Ara traiem les cadires, no us preocupeu. Ara sí. Això el foren perquè no se refredin. Hola, família! Que som els primers! Doncs mira que ja a la plaça de l'església ja no quedava ningú i l'Ona ha ballat l'última. A veure si se n'adonen d'una vegada que els bans han de ballar abans d'ofici.
dia, bon dia. Lluïsa, què és aquesta pudor a cremar? Quan? Deu has quedat l'os del foc, ja. Doncs a mi em sembla que fan molt bon olor, eh? Hola, i el Raimon? Pots comptar. Ua, aquesta nit de foc fliparela, que estem fliparela amb els coets. Que són de passada, eh? Francesos, a tope, a tope, a tope. Perdona, eh? No et vull decepcionar, però cada any feu el mateix. Que no, que aquest any flipes de veritat, eh? Bueno, si tu ho dius... Bon dia. Hòstia, Dolors, vols que et fiquis balons en fresc o què? Hòstia, Rino, per l'amor de Déu. Ja no dic res. Per cert, Dolo, on és el Marc? Quin Marc? El Marc Cendra. Quin Marc Cendra? Hòstia, Marc, tu hi ets aquí, l'altre Marc Cendra. Ah, ni idea. El Marc se'm va dir que es quedava aquí a dormir després del correball per no haver de conduir fins la Granada. Ja pots comptar. Pots comptar. Hòstia! Hòstia! Què fas aquí? Aquest és el cabaron més del que rebar-te. Encara està aquí. Si és que no, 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 si és que no. Ei, nois, fem un birrial? Un bir què? Fem un birrial, eh? Sort que és un assaig. Escolta'm, cunyau, com és que porta la faixa? No saps? Aquesta tarda tornem a actuar als Falcons pel Cercavila. Hòstia, no fotis, tio, en sèrio? Hòstia, però tot i que no surt del programa, us patrocinen el Netec i la Clàudia, oi? I tant, i tant! Estàs estrany que us hàgiu contractat si no sou tot dones. A aquest poble, tot el que patrocinem ho fan només les dones. Si ets un home que canta, recita o escriu llibres, ho tens molt mal amanit. Escolta, ara què penso? Lluís de Joan, avui aquesta tarda a les sardanes suposo que hi haurà Joan, no? Amb la cançó dels tiets. Qui són els tiets? Avi! No saps qui són els tiets? No els conec. Bé, us ho he dit, que flipareu amb la nit de foc avui? Hòstia, mira que ets pesat, eh? Per cert, parlant de flipar, voleu al·lucinar? Volíem que el fes jo el pregó aquest any. Un altre, va! Això els hi vaig dir jo. Dic que els hi vaig dir, si no hi havia cap més família al poble, que nosaltres ja l'hem fet pràcticament tots. Home, tots, tots no. Home, si comptes a ma mare, a la Lluïsa, al Raimon i a la tieta, ja ho tindríem. I la tieta seca? Pues imagina't. Tal com ho van proposar, els hi vaig dir que busquin algú més interessant que jo. Què volen que els hi expliqui? Que vaig ballar des dels 5 anys fins ara? En seguida ho tindria acabat. Home, Neus, si ho fessis, volaria que fessis una obra de teatre, com un dinar de festa major, com els que fem aquí pel pastor. Però a veure, un moment, Gemma, no flipis. Que no veieu que no s'entendria res del que diríem? El Joan, pobret, està mig sord. La Lluïsa es queixa de tot. El Raimon crida, però algú exagerat. I mon pare no voldria ni parlar. No sé pas què semblaria tot això. A més, que el pregó l'ha de fer algú involucrat en el poble, algú que ho visqui des de dins, algú que agafi i digui, que què? Que amb uns fills se n'han d'anar a la Muni a cantar perquè els monjos, que té 8.000 habitants, no té coral infantil? De cap de les maneres. Ja repesco jo el flabiol i que els nens d'aquest poble puguin cantar al seu poble. O algú que agafi i digui, com? Que ma filla s'ha de mirar els contes del drac de Vilafranca perquè dels monjos no n'hi ha? No, no, no. Ja faig jo una col·lecció de contes de la quadra inspirat en els balls d'aquest poble, que així almenys la canalla sabran de què va la història. O algú que va fer digui, vinga, va! O algú que va fer digui, vinga, va! Ja us ajudo a muntar algunes rutes perquè la canalla pugui trobar tots els tions que arriben a aquest poble. O algú que digui, vist així, potser algun dia sí que m'hauré de dir que sí. Mare de Déu, senyor! Que si això, que si open arms, tot el que tu vulguis, al final et faran estar a la creu de Sant Jordi i tot, eh? Escolta'm, fem un maleït brindis una vegada o no? Però fem-lo bé, eh? Vamos. Fem-lo bé. Fem-lo brindis o no? No, ara em fio. Esteu a punt? Sí, sí. Esteu a punt o no?
Vinga, va! Gloriós Sant Feliu! Ah, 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 perdoneu, o sigui, és que el pesca això. Ara fem bé, eh? Som-hi? Som-hi! Santa Margarida d'Antioquia, patrona de la nostra població, ompliu els carrers d'alegria i visca la festa major! Visca! Doncs escolta, la idea de fer un pregó teatralitzat tampoc queda del tot malament. Però sí que és veritat que quan penso en el dinar de festa major, també recordo quan érem molt peques i anàvem a dinar a casa l'avi Quim. I dinàvem a l'entrada perquè així ens corria més l'aire. Te'n recordes, Nati? A veure, recopilem. Fins ara he provat de fer un pregó sobre el folklore i un pregó sobre la família. Però hi ha una altra F que a mi també em mola molt. I és la F de festa. I en concret són els concerts de rock català que es feien en aquest mateix escenari. Tota la comarca esperava amb ganes saber quins grups vindrien. I nosaltres, o sigui, elles i jo, les del primer pregó, ens passàvem tota la tarda del divendres assegudes en aquests bancs, veient com descarregaven els camions amb els equips de so, els micros i les llums. I com que teníem una mica d'enxufe, perquè o bé teníem els germans o els pares a la comissió de festes, ens podíem colar als camerinos. Bé, a les sales de l'Ajuntament Vell, que per uns dies eren camerinos. I podíem veure el Lluís Gavaldà, el Gerard Quintana o el Nacho dels Gossos. De fet, el mocador que porto me'l van firmar tots els gossos la festa major del 1996 i encara no l'he rentat mai. És que era retolador i no recordo si era permanent i no me la vull jugar. Durant els 5 dies de festa han de venir els grups més grans i els diners no poden ser una excusa. Perfecte. Ah, sí, vale, ja no. Vale. Si aquest tros vull que s'entengui. Durant els 5 dies de festa han de venir els grups més grans i els diners no poden ser una excusa, perquè tots sabem el que s'inverteix en altres fires i festes del poble i sense despreciar-les ni molt menys, hem de saber repartir el pastís d'una manera més equitativa. Així doncs, aprofito que us tinc avui aquí, senyors i senyores de l'Ajuntament, per demanar-vos un favor. Heu de pensar que la festa major ha de ser, tal i com el seu nom indica, la major de les festes. Era una passada durant aquella època veure com tota la comarca esperava saber quins grups vindrien, perquè aquí van venir els que més ho petaven. No em va fallar ni un! Rulo, Sant Traït no va venir. Però la resta no em va fallar ni un! El que no pot ser és que a dia d'avui,
que hi ha un monton de grups que canten en català i ho estan petant, no siguem capaços de triar-ne un parell que omplin aquesta plaça de gom a gom una altra vegada. I com que ho conec de primera mà, sé que la culpa no és ni de l'acampada de Sant Sadurní, ni de la comissió de festes, ni de la festa major de Sant Martí. La culpa és, com sempre, de que no hi ha prou pressupost destinat a la cultura popular. La festa major és la festa major, i això s'ha de notar. Dit això, què us sembla si provem de fer un pregó inspirat en els concerts de rock català d'aquells divendres? Ho provem o què? Però clar, per fer-ho necessitem el més important, un grup de rock. Qui em pot portar un grup de rock d'ara per ara sense dir-me de tot? No ho sé. Vaig a provar a trucar al Valdiri, que aquest sempre m'ho soluciona tot. Ei, Neus, què dius? Hòstia, Josep, m'hauries de fer un super mega favor. En sèrio? Cada cop que em dius això ja em fas por. Què necessites, a veure? Necessito que m'ajudis a simular un concert de rock català a la plaça ara. Què? Però que no vols, com vols fer un concert ara de rock català? Ai, Josep, no sé, tu coneixes a tot Déu. Mira a veure què em pots aconseguir. Oh, a veure, què necessites? Doncs bàsicament el que tenen tots els grups de rock, un guitarra. Va, a veure, deixa'm. Va, espera't un moment. Espera, que li direm al Xavi. Xavi, escolta, tinc una amiga que està fent... Bueno, que està fatal, vaja. I necessita una guitarra per ara, ja ara mateix. Com? Tu no preguntis i surt. Genial, Josep. Ara, si m'aconsegueixes un teclat i un baix, ja seria fantàstic. Bueno, va, ara me'ls porto. Adrià, Joan, podeu sortir? Hòstia, perfecte, Josep, ets un crac. Sabia que no em fallaries. Bueno, tot això està molt bé, Neus, però sense bateria ni cantant no vas enlloc, eh? Ai, Josep, sembla que no em coneguis. Tu no pateixis, que d'això ja me n'encarrego jo. Com? Res, tu digue-li al tècnic de so que tiri la claqueta i que sigui el que Déu vulgui, va. Pregó de la Festa Major 2023, versió nits de divendres de Festa Major amb els millors concerts de rock català a la plaça Pau Casals. Toma 1714. Acció!
acabo, ja acabo. Sort que és un assaig. El dia que el faci de veritat faig playback. Bé, doncs ja m'ha quedat clar que el millor pregó que puc fer, si algun dia el faig de veritat, no serà ni com el primer, ni com el segon, ni com el tercer, sinó que seria un trosset de cada. Perquè per mi la festa major és folklore, és família i és festa. Molta festa. I per acabar la festa d'avui, com que a mi se'm donen fatal les despedides, he pensat que no hi ha ningú millor que ella per donar traca d'inici a aquesta festa major. Així que, mama, tot teu. Així doncs, anem al tren de sortida d'aquesta festa major dient, obriu tots els primers.